Correterres és el primer autobús valencià en convertir-se en una sala d'escapament mòbil de 25 metres quadrats, un nou joc de moda que busca unir l'entreteniment amb els jocs de raonament, una activitat ideal per posar els 5 sentits i passar una estona diferent i inolvidable. Aquest joc té com a finalitat aconseguir els reptes per escapar de la sala en menys de 60 minuts, sent un punt clau en la programació de diferents localitats i col·legis de les comarques valencianes. L'autobús compta amb l'avantatge de portar l'escape room a qualsevol punt del territori valencià. Les persones que hi participen seran introduïdes en la història mitjançant un vídeo en el qual també coneixeran les normes i protocols Covid. Finalment, s'endinsaran en la sala convertint-se en alumnes d'una escola de màgia. Sens dubte, una activitat pensada en els interessos i necessitats tant de joves com de famílies, buscant el foment de l'oci saludable, educatiu, responsable i participatiu.